La Federació Andorrana de Futbol ha confirmat el que ja era un secret a veus. Les dues primeres jornades de la Lliga Multisegura Assegurances queden posposades. El motiu és la manca de jugadors inscrits a causa de les limitacions de la quota general d'immigració. Segons fons del sector, gairebé 90 futbolistes han quedat fora dels permisos i no poden competir. La normativa exigeix que cada equip tingui un mínim de 16 jugadors inscrits. Actualment, només el Futbol Club Santa Coloma compleix el requisit, amb 22 futbolistes. L'Inter d'Escaldes n'acredita 15 i l'Esperança 11. La resta dels clubs de primera divisió es troben molt per sota d'aquest llindar i en alguns casos no tenen cap jugador registrat. La situació també afecta al Futbol Club Andorra, ja que el jugador Martín Merkelans no pot ser inscrit. La FAF s'ha reunit amb el govern per intentar trobar una solució, però des de l'executiu recorden que es tracta d'un assumpte polític que no poden desbloquejar immediatament. Els clubs hauran d'esperar a l'obertura de la propera quota, que podria avançar-se uns dies per agilitzar els tràmits. Si tot va segons el previst, la competició podria arrencar el cap de setmana del 27 i 28 de setembre. Pel que fa a la Supercopa, prevista per dimecres vinent entre l'Inter i l'Atlètic, els dos equips afectats es reuniran per decidir si el partit es manté en el calendari o s'ajorna. Segueix-nos per estar al dia de totes les novetats.